Bé, espero que heu passat unes bones festes de Nadal i amb aquesta represa del curs polític us volia parlar d'una notícia que ha sigut recentment coneguda per tots, que ha sigut la denegació de la independència de la Canonja per part de la Generalitat de Catalunya. Us volia fer una reflexió al voltant d'aquest tema perquè aquest és un tema del que ens sentim des de Convergència i Unió com a molt responsables, com a molt pares de la criatura, no? Perquè vam ser nosaltres, en definitiva, qui està a l'Ajuntament de Tarragona, vam propiciar absolutament aquest procés, que vam fer els pactes corresponents amb la Canonja perquè tot això pogués acabar sent una realitat. Tothom sabia en aquell moment, quan tothom hi estava d'acord, el Partit Socialista estava d'acord, Esquerra Republicana estava d'acord, Iniciativa estava d'acord, tothom sabia en aquell moment que hi havia un petit escull a salvar, que era que entre Tarragona i la Canonja no hi ha 3.000 metres, no hi ha 3 quilòmetres. I això és una de les coses que la llei parla de que tenen que haver-hi. Però precisament perquè no estàvem parlant de la creació d'un nou municipi, sinó de la restitució històrica d'un municipi, perquè la Canonja, abans dels anys 60, havia sigut un municipi absolutament independent, tots vam estar d'acord, tots els grups polítics, en què això ho salvaríem. Ho salvaríem mitjançant les corresponents modificacions a la llei en el Parlament de Catalunya. Bé, tot aquest procés va començar fa 5 anys. A hores d'ara, aquest procés està absolutament parat. És a dir, això, senzillament, hem arribat a la conclusió de Convergència i Unió que no es farà perquè no hi ha cap interès en fer-ho. Tothom ho sabia, això dels 3.000 metres, però des que governa el Partit Socialista i el tripartit a tot arreu, això està absolutament parat. I ara, a més, van i ho deneguen. Jo crec que estem davant d'un gran frau polític, estem davant de promeses incompletes, estem davant de declaracions a les que en trobareu un munt, fetes pel Ballesteros, fetes per diferents consellers de la Generalitat, fetes pel propi alcalde de la Canonja, el Roc Muñoz, en què parlen del tema de la independència, etc. Escolteu, res de tot això es farà perquè no hi ha cap interès en fer-ho. Avui per avui, solament la possibilitat que existeixi un govern de Convergència i Unió a la Generalitat de Catalunya farà possible la independència de la Canonja. Si no, no la veurem. Per què? Per interessos electorals del Partit Socialista. Té molts interessos electorals a la Canonja i davant d'aquests interessos electorals que els té a la Canonja perquè l'ajuden a guanyar les eleccions a Tarragona, per res més. Davant de tot aquest panorama, senzillament no donarà la independència a la Canonja. Per tant, des de Convergència i Unió volem denunciar aquest gran frau polític que s'ha fet i sobretot també dir, i dir molt clar, molt especialment als ciutadans de la Canonja i també als ciutadans de Tarragona que creguin que és de justícia, repeteixo, que és de justícia que la Canonja pugui recuperar el seu terme municipal i pugui ser un municipi independent, perquè ho és de justícia, això ho és de justícia, i molts tarragonins saben com va ser aquest procés l'any 65, enrere d'annexió de la Canonja per part de Tarragona, molta gent ho sap, per tant, saben que és de justícia que això es produeixi així. Volia dir a tots ells que avui per avui l'única garantia de que la Canonja sigui un municipi independent és que la Generalitat la governi Convergència i Unió.